Shalom, ens trobem a la lectura de Shelach Lecha a l'exili i la lectura de Korach a la terra d'Israel. Aleshores, la temàtica que vull desenvolupar en aquesta lliçó està basada en el nom Korach, la persona que es va rebel·lar en contra de Moisès i va procurar de fer un complot per desbancar no només a Moisès, sinó també a Aaron. Korach volia ocupar el lloc d'Aaron, volia els seus honors, volia les seves prerrogatives, volia el seu poder. La paraula Korach està relacionat amb la paraula Kerach, que vol dir gel. Podem imaginar-nos que Korach era una persona freda i calculadora, que va tramar aquest complot de la manera més freda, de la manera més sistemàtica i metòdica, i va voler que el poble s'alcés en contra de Moisès i d'Aaron. Quan va dir específicament, a Moisès i Aaron que tot el poble és sant, i per què vosaltres dos, Moisès i Aaron, us alceu per damunt de la congregació d'Israel. El seu discurs era un discurs del que avui dia en diríem populista. Parlava molt d'igualtat, no? Deia que tot el poble és sant davant del Creador. Parlava d'igualtat, parlava en termes que tothom aparentment entén com a positius, entén com una revolució per millorar les coses. Però darrere d'aquest missatge hi havia tota la porqueria i tot el negativisme que ens podem imaginar, perquè clar, ell propugnava igualtat, Korach, però propugnava una igualtat per erigir-se ell com a capdill d'aquesta igualtat. Per tant, d'igualtat res. En el fons, ell volia erigir-se i proclamar-se com el que manés per damunt de tots. Sol ser un missatge hipòcrita, el missatge de la igualtat, com a mínim. En tot cas, enganyós, i moltes vegades planificat fredament, com he dit, que Korach, degut al seu nom, que Korach i Kerach són pràcticament la mateixa paraula, un discurs programat i planificat per fer-se amb el poder sense escrúpols. De la mateixa manera podem pensar en relació a la lectura de Shelach Lecha. Shelach Lecha és la lectura dels espies. Els espies van tramar un discurs que aparentment volia explicar la veritat sobre la terra d'Israel. És una terra molt rica, és una terra que té molta riquesa, però ai las, van agafar fruits grossos d'aquesta terra, raïms grossos, no pas perquè el poble digués «Oh, que bé, quina terra més fèrtil que és la terra d'Israel», sinó que la seva intenció era dir «Mireu quins fruits més estranys que dona aquesta terra, uns fruits gegants, uns fruits desproporcionats, uns fruits desequilibrats i desmesurats». Aquesta era la intenció que hi havia darrere dels espies. Intentaven provocar una reacció negativa en relació a la terra d'Israel. O també quan van dir és una terra que s'empassa, que es menja els seus habitants, perquè van veure molts enterraments. Però la intenció del Creador, perquè els espies veiessin enterraments, no era que fos una terra desfavorable pels jueus. Ans al contrari, era una terra que eliminava els habitants estranys de la terra d'Israel i afavoria que hi pogués viure el poble jueu. Aquesta era la visió que el poble volia provocar en els espies, però ells, que ja tenien una visió esbiaixada, van enfocar-ho en negatiu, com ells ja tenien pensat de fer, com ells ja tenien, d'alguna manera, tenien la mentalitat negativa i destructiva, una mentalitat freda com Korach respecte al poble, doncs ells també tenien una mentalitat freda respecte al poble i respecte a la seva capacitat de conquerir la terra d'Israel. En canvi, quina és l'actitud correcta que hem de tenir nosaltres en el servei a l'Etern? Això ho tenim també en la lectura de Shelach Lecha, en la lectura dels espies, la part final, que ens parla de la mitzvah dels tzitzit. Els tzitzit és el vestit quadrat que hem de posar-nos voluntàriament els jueus, que té 4
fils de 4 cordes a les cantonades de la vestimenta. I el manament és que ens hem de posar aquesta vestimenta especial, d'acord? Perquè lo taturu ajaré levabajem viajaré einehem. Perquè no ens desviem, perquè no ens desorientem, perquè no ens prostituïm darrere dels nostres cors i darrere dels nostres ulls. Aquest és l'enfocament equilibrat, aquest és l'enfocament harmònic, aquest és l'enfocament correcte que hem de tenir amb el compliment dels preceptes, però també a l'hora de dirigir-nos a la terra d'Israel, on hi anem a viure, Be'ezrat Hashem, ben aviat, no ens desviem darrere del nostre cor, darrere de la impressió inicial, darrere de la impressió impulsiva, ni darrere dels nostres ulls, el que ens impacta a primer cop d'ull, el que és superficial. No ens hem de deixar governar per l'emoció impulsiva i per la visió superficial. I tampoc, com Korah, no ens hem de deixar desviar per el que a nosaltres ens avelleix, el que a nosaltres ens atrau intel·lectualment, perquè a Korah li atraïa intel·lectualment, li atraïa ideològicament governar el poble d'Israel. Per tant, no ens hem de deixar arrossegar pels nostres cors, que són les nostres emocions, no ens hem de deixar arrossegar pels nostres ulls, que és la nostra passionalitat, i no ens hem de deixar arrossegar per la nostra part intel·lectual distorsionada. Això és la nostra ment. I hem de fer el que és correcte, que és complir els preceptes del Creador, en particular el precepte del tzitzit, per tal que ens orienti correctament la passionalitat, el cor i l'intel·lecte. I d'aquesta manera puguem entrar a la terra d'Israel i la puguem governar amb mentalitat adreçada, amb emocions adreçades i amb passions adreçades. Que sigui aviat els nostres dies, que tinguem un govern correcte a la nostra terra, a la terra d'Israel, que amén, que en lliure et són. Shalom.